Bon dia a tothom. Em sentiu? Sí. Jo només pujo aquí per presentar a la Maria José Fernández, que ja han fet una petita presentació abans. Tampoc m'estendré molt, perquè quan li vaig preguntar a la Maria José que què volia que digués d'ella, em va enviar un llarg currículum a nivell professional, a nivell docent, a nivell d'investigació, però li vaig comentar: Maria José, tu què destacaries o què vols que, com vols que et presenti, no? I us dic les paraules textuals que em va dir ella. Potser que he intentat ser una especialista en persones i que les persones m'han fet créixer i ser cada dia més i millor persona. Que ser metgessa de família és un luxe i que si tornés a néixer tornaria a triar ser metgessa de família. I Maria José, quan vulguis, tens a tot l'auditori. Ja ho veig. Bueno, bon dia a tothom. Vist des d'aquí aquesta sala, la veritat és que impressiona molt. Sento una mica que la conferència ja me l'ha començat les persones que han presentat la taula. La doctora Calle i la Cristina Molina han començat dient moltes de les coses que jo tenia pensada dir-vos. En primer lloc, voldria donar les gràcies al comitè científic i al comitè organitzador per convidar-me a participar en aquestes jornades. L'agraeixo molt especialment a la Núria Rossell i a la Gràcia García, perquè crec que elles han estat molt, diguem-ne, responsables d'aquesta decisió. Realment és per a mi un honor estar aquí i al mateix temps és una sorpresa. O sigui, jo encara avui parlava amb molta de la gent i els amics que aquí conec dient que estava sorpresa de que haguéssiu comptat amb mi per fer aquesta conferència. Però dic que és un honor estar en aquest foro, digamos, de responsables o referents de salut mental d'una empresa que ha estat la meva empresa durant 38 anys. Jo vinc aquí realment a rebre de vosaltres més que a donar. Jo faré unes reflexions inicials, però estic segura que estic desitjant sentir les vostres comunicacions, que per al títol penso que van molt en la línia del que jo us vull dir ara. Abans de tot, vull presentar-me perquè veieu qui sóc i quins han estat els meus interessos. De sempre aquest és com el meu conflicte d'interès, és el que jo tinc presentat en els foros on jo treballo. De sempre jo he estat interessada en les veus, en les narratives i en els patiments emocionals de les persones i dels pacients, i és des d'aquí des d'on he mirat sempre a la primària, des de el que jo considero la seva especialització fonamental, que és la seva especialització en persones. Per això que jo deia que jo he intentat sempre ser una especialista en persones. Actualment ja no faig clínica, fa vora 3 anys que estic jubilada, però continuo reflexionant en el patiment de les persones, en les seves alegries, en la malaltia, en l'amor de les persones i també des de mi mateixa, des d'una altra posició. Aquest treball de reflexió l'he fet molt últimament en un grup del FOCAP, del que actualment, com podeu veure, estic a la Junta, i que ara també us presentaré una mica aquests documents. Com que parlo molt des del treball fet en el FOCAP, també us vull presentar el FOCAP. El FOCAP, que vol dir Fòrum Català d'Atenció Primària, que suposo que també molts i moltes de vosaltres coneixereu, és una associació de professionals d'atenció primària oberta a la resta de professionals sanitaris i també a totes les persones interessades en promoure a Catalunya una atenció primària pública de qualitat, equitativa i segura. Us animo a participar, és fàcil, podeu registrar-vos en el seu blog i rebereu tot el que es fa, que jo crec que és molt reflexiu i molt de qualitat. També voldria explicar-vos una mica d'on va sortir aquest títol que l'he posat a la conferència, el treball artesà dels professionals d'atenció primària en el patiment emocional, la complexitat i la grandesa del dia a dia. Volia que quedessi reflectit en el títol dos aspectes. Un, el treball del dia a dia,
senzill en la seva complexitat, que no surt als diaris ni a les notícies. I també volia que sortís el tipus de treball professional que fem en el dia a dia a la primària. I veiem una pel·lícula que segur que moltes de vosaltres heu vist, que es diu Un doctor en la campiña, segur que l'heu vista. Si recordeu, és una pel·lícula en la qual és un doctor de poble que emmalalteix i sent que ha de buscar algú que l'ajudi. Llavors, un metge, un amic de l'hospital, li recomana una doctora jove. Aquesta doctora jove s'incorpora al poble i casualment veu una radiografia del metge i veu que té una malaltia greu, que ell no li havia dit ni li diu. Llavors torna a l'hospital a parlar amb el metge que l'havia recomanat anar al poble i li diu, i ara què he de fer? I ell li diu, el millor que pots fer és seguir aprenent l'ofici. I vaig pensar, aquesta és la idea. Un ofici, el nostre és un ofici, el nostre ofici, l'ofici d'artesà, de bricoler, tan complex i tan grandiós al mateix temps. Al segle XIX, en la primera meitat del XX, els oficis i les persones que els desenvolupaven, els artesans, eren molt valorats en les seves comunitats. Maurici Wiesenthal, en la seva novel·la Luz de vísperes, fa un allò als artesans i diu: no hay tarea más bella que la del artesano que trabaja con fe para que las cosas no mueran, que crea obras con trabajo modesto y paciente porque piensa que la labor de cada día sirve para que las cosas bellas no mueran, que trabajan para hacer las cosas bien, valorar su obra y buscar en ella lo noble y lo bello. Des d'aquesta comprensió, el títol recull un homenatge i un agraïment a tots vosaltres, que no sortiu en les notícies, però que continueu fent el vostre treball quotidià amb saviesa i virtut, buscant els aspectes nobles i bonics que té ser especialista en persones. Bàsicament, la meva conferència està basada en dos documents, tots dos del FUCAP, i en el treball de reflexió que varen fer per elaborar el primer dels documents que us presento i que es diu Atenció a les persones amb malestar emocional relacionat amb els condicionants socials des de l'atenció primària. I que és el fruit d'un treball de reflexió i acció que va posar en marxa el FOCAP ara fa més de 2 anys. Moltes de les persones que hem estat en aquesta discussió estan avui entre nosaltres. I el segon és per mi una joia que es diu Diaris de trinxera, on, com diu en la seva presentació, s'hi poden trobar històries tristes, històries tendres, gestos petits que fan veure la importància de les persones al costat de les persones. El nom Diari de trinxera, es diu la presentació, vol recollir aquesta idea de ser en primera línia, de rebre tota la complexitat, les dificultats i la duresa del dia a dia. Significa el lloc on es produeix el contacte, on es toca de peus a terra, on es pot veure la realitat. Bé, jo també vull fer aquesta conferència des de la trinxera, des de la grandesa del quotidià, des de la grandesa del dia a dia i des de la reflexió teòrica, que a vegades el que fem ens dificulta fer-la, sobre això. I una mica que reflexionem juntes sobre com abordar en el dia a dia el quotidià patiment emocional que arriba a les consultes, què fer en els símptomes emocionals provocats per la vida, la malaltia, l'amor, que acompanya tantes i tantes visites d'atenció primària? Ho estem fent bé? Ho podríem fer d'una altra manera? Quines implicacions té per a la salut dels nostres pacients i des de l'ètica la forma en què actualment estem abordant el patiment emocional? Això és el que voldria jo transmetre-vos ara, uns punts de reflexió. Convé recordar d'on venim i com hem arribat fins aquí. Molt, no tot, però molt, va començar als Estats Units al començament del segle passat. Fins a aquesta data, l'educació mèdica era un desastre, desorganitzat i que promovia molt el curanderisme. Davant d'aquesta situació, el 1914, la Fundació Rockefeller va decidir millorar la situació i crear institucions educatives per formar professionals de la salut. I per fer això va fer un procés de selecció a la que es van presentar
tres diferents propostes. Una de caire ambientalista de la Universitat de Harvard, una altra enfocada als condicionants sociopolítics de la salut que defensava la Universitat de Columbia i una tercera proposta que defensava la Universitat de Johns Hopkins, que era una proposta biomèdica. La Fundació Rockefeller va triar aquesta última, la proposta biomèdica, que estava basada en un informe que s'havia fet 4 anys abans, que es deia l'informe Flesner, que havia estat elaborada per un senyor que es deia Flesner. Aquest informe era biomèdico i posava èmfasis en lo biològic, en la malaltia com a fet individual, en el diagnòstic, en l'especialització i en la productivitat. I d'aquells barros, estos lodos, que deien, no? Un es pregunta, què hauria passat si la Fundació Rockefeller hagués triat un dels altres models? Què havia passat si l'ensenyança de la medicina s'hagués fet des d'un model ambientalista? Què havia passat si la formació de la medicina i dels professionals de la medicina s'hagués fet des d'un model basat en els condicionants, en les causes de les causes, en els condicionants socials? No ho podem saber, però el que sí podem dir és que avui estaríem en una situació absolutament diferent. Però el que sí sabem és l'elecció que es va fer, basada en el model Flesner, a on ens ha portat. I ens ha portat a un enfoque biològic i individual de les nostres actuacions que ha provocat això en tota la, diguem-ne, en tota la salut i malaltia de les persones, però molt especialment, i té moltes connotacions molt especials, quan parlem del patiment emocional. En el patiment emocional, aquesta elecció va provocar la cerca incansable d'una base biològica per al patiment mental i la llamada patologia mental. La teoria que els trastorns mentals són causats per un desequilibri químic de neurotransmissors està àmpliament acceptada tant pels mitjans de comunicació com pel públic, com per sectors majoritaris de la professió mèdica, però convé recordar que mai ha estat demostrada. L'altre dia vam fer un taller per residents i realment els residents van dir com pot ser, no pot ser això que ens esteu dient, perquè tota la carrera ens han estat dient que els trastorns mentals tenen una base biològica. Pues convé recordar que no hi ha cap prova objectiva ni cap prova que diagnostique els trastorns mentals. Tot i que inunden les revistes mèdiques els sabers i les pràctiques, és a dir, la docència de la universitat i les pràctiques. L'elecció per la Fundació Rockefeller del model biomèdic també va impulsar la cerca d'un diagnòstic, sempre, d'una etiqueta. Totes les manifestacions simptomàtiques han de ser classificades, etiquetades i compartimentades. I aquesta necessitat ha portat a l'elaboració de classificacions categorials i de consens, com amb les que ens maneguem actualment, el DSM i el ICD. Què vol dir classificacions categorials i de consens? Vol dir que es construeixen per consens temporal i canviant d'experts. Cal recordar-lo. Les etiquetes, quan les posem, és perquè s'han ajuntat experts i han decidit que per posar aquesta etiqueta ha de tenir això, això, això i això. I a més, partint d'un paradigma que classifica en categories on les persones estan en la categoria dels sants o en la categoria dels malalts. Un sistema de blancs i negres, difícil de conviure en la gamma de grisos que ens trobem en la nostra vida i en la nostra societat i en les nostres consultes. Per això nosaltres aboguem per un paradigma dimensional en el que tots estem en diferents tons de grisos. Avui estem més clarets i un altre dia podem estar més caminant cap a lo més negre, cap a les vores, diguem-ne, d'aquest continuum. De tota manera, ho explicaré una mica més endavant. Resumint, l'informe Flesner i la Fundació Rockefeller s'han portat a pràctiques basades en la suposada base biològica del patiment emocional,
la cerca d'un trastorn, d'un diagnòstic de trastorn, en classificacions categorials i de consens i en una resposta farmacològica. I què sabem? Tenim evidència d'algo en el patiment mental i en els trastorns mentals? Diem que no tenim evidència d'una base biològica i tenim evidència d'algo? Pues sí, tenim evidència, ja mostrada, sobrada evidència, que els condicionants socials i les anomenades causes de les causes estan relacionades amb el patiment i amb la malaltia. Se sap que els factors ambientals empitjoren i molt la salut, són causa de mortalitat prematura i causa malestar psicològic. I també poden portar als extrems de la línia a trastorns mentals, però sobretot estan en tota aquesta línia del patiment emocional. Recentment s'ha sortit publicat un estudi que és un metaanàlisi de cohorts, d'estudis de cohorts, que ha estat publicat en el Lancet, que ha tingut moltes repercussions en els mitjans i que mostra que la pobresa i les condicions dolentes de vida tenen més influència en reduir la vida que altres factors com ara el consum d'alcohol, l'obesitat e inclús la hipertensió. A la nostra ciutat, els estudis de... hi ha molts estudis a la nostra ciutat i al món, però bueno, a la nostra ciutat els estudis de Carme Borrell i de l'Agència de Salut Pública mostren diferències en l'esperança de vida entre barris de 8 anys. I també ho situava l'informe de l'Observatori que parlava la Cristina Molina, on situa que hi ha diferències per classe social en l'esperança de vida de fins i tot 4 i més anys. És a dir, les condicions de vida influeixen i molt en la mortalitat prematura, en la creació de malaltia orgànica i molt més en el patiment emocional i també en el trastorn mental. Molts estudis en el nostre país, com en el BNAC, Borrell, Artarcos, mostren que l'atur de llarga durada, la precarietat i inestabilitat laboral, els problemes en la vivenda, el sensellarisme, provoquen molt patiment emocional i malaltia mental. A l'estudi SOFI mostra, us he portat aquest com a exemple, però hi ha podria haver portat moltes altres, mostra que tenir problemes per pagar la hipoteca augmenta exponencialment l'autopercepció de patir mala salut mental. Com veieu, la primera columna, les més grans, són la percepció de tenir mala salut mental en gent amb problemes d'habitatge i aquesta altra petita és en la població general. I l'altra columna més baixa, les altres dues columnes més baixes són la percepció de tenir mala salut mental general en gent amb problemes d'hipoteca i en la població general de Barcelona. Estem parlant de Barcelona. Com us deia, hi ha tanta evidència que les condicions socials i els factors socioeconòmics en què viu una part important de la població dels nostres barris s'està convertint en els principals generadors de malestar emocional que no cal continuar insistint. Si algú vol més bibliografia, hi ha tota la que vulgueu. Un altre aspecte que també hi ha molta evidència i que situa l'OMS aquí en aquest quadre de factors protectors de la salut mental és que el suport familiar, l'associacionisme, els grups d'ajuda mútua, disposar de xarxes socials de suport i participar d'aquestes xarxes són factors protectors de la salut mental. I això hi ha molta evidència. Això es va demostrar molt durant la crisi de la URSS dels anys 90. Es va veure que els països de la URSS que tenien un elevat grau d'associacionisme van suportar des del punt de vista de la salut i de la salut mental molt millor la crisi que a països que tenien poc associacionisme. O sigui, això s'ha vist a nivell poblacional, però també això s'ha vist a nivell individual. És a dir, quan estudiem persones, veiem que aquelles persones que participen de xarxes socials estan més protegides contra, diguem-ne, el desenvolupament de patiment emocional o de patologia mental. I així, com que estem a casa i ens agrada portar les coses que fem a casa, us porto aquest treball realitzat per
Mendive i el seu grup, també hi ha gent per aquí, m'han dit que el Mendive també estaria, però encara no l'he vist. És un estudi fet a la mina, publicat al British Journal of General Practice, i es tracta d'un estudi, una cohort, que posa de manifest això que us deia, que el suport social és un factor de protecció de la salut mental davant dels efectes adversos de les recessions econòmiques. I això sobre el que hi ha evidència. Hem dit el que no hi ha evidència i el que hi ha evidència. Com ja hem dit, els professionals d'atenció primària tenim una creixent demanda assistencial actualment, secundària al malestar emocional, molta de la qual té a veure amb la realitat econòmica, cultural i social en la que estem vivint, en la que estem immersos actualment. M'ha agradat portar aquest escrit de Diaris de Trinxera, del llibre aquest que us he presentat, que es diu Les frases de la pobresa. Llegirem algunes. Diu, recollida la consulta durant l'última setmana, diu la persona que ha fet aquest escrit. La professional o el professional que ha fet aquest escrit. Una noia de 30 anys a qui l'empresa no li ha pagat l'últim mes em diu, el meu marit es dutxa a la feina per no gastar gas a casa. Un noi de 32 anys que em porta 5 a l'atur. No em faci cap receta que no me la puc comprar. Una dona de 50 anys a l'atur. Demano a les portes d'un supermercat, però quan ve alguna persona coneguda m'amago perquè em fa vergonya. Un home de 57 anys amb diverses malalties orgàniques, entre elles la diabetes, que necessita insulina. No te passi insulina per donar-me? I diu la professional, i podria seguir, segur que podrien seguir. Podríeu seguir tots vosaltres escrivint frases d'aquestes. Des d'una perspectiva categorial, hem dit classificacions categorials en categories, categoria malalt, categoria sa, el patiment emocional que arriba a les nostres consultes es presenta com trastorn mental greu amb símptomes florits i fàcil d'identificar, que sovint arriben a la nostra consulta com a porta d'entrada, però que després són portades per als nostres companys de salut mental, però el que nosaltres rebem més freqüentment és el patiment psicològic que presenta símptomes que podríem anomenar malestar psíquic experimentat per persones mentalment sanes o, com a molt, trastorn mental menor o lleu, i a vegades algun de moderat. Si analitzem aquesta perspectiva, aquesta demanda des d'una perspectiva diferent que hem dit, des d'una perspectiva dimensional, ajustada als matisos de grisos que trobem a la vida real, per nosaltres el patiment emocional i la patologia mental estan en una línia. Quan arribem als extrems estaríem en el que podríem dir trastorn mental greu, però al llarg de la línia hi ha molts matisos de grisos on és molt difícil diferenciar el que és sa de el que és malalt. I a més, en una altra connotació, tots anem canviant al llarg de la línia, al llarg de la nostra vida. Avui podem estar molt blancs, demà podem estar més grisos i poder algun dia estem més en els extrems. I aquesta és una classificació diferent en la qual canviant, que canvia individualment, socialment i també en les diverses cultures. Mireu, us poso una vinyeta molt curta. Es veu una senyora, és una escala que puja d'un pis de baix a un pis més alt, d'una casa. Es veu una senyora, la senyora està parlant ella i està dient no t'ho perdonaré més, o m'ajudes aquesta vegada o és l'última vegada que conto amb tu. Perquè el que m'estàs fent és que no té nom. No t'ho perdonaré mai més. Passa una dona jove al seu costat, la mira, somriu i continua. Ella està parlant sola, amb algú, no sabem qui. Aquesta vinyeta, la persona, és la meva mare. La que passo jo per allà i me la miro, sóc jo. I fèiem això habitualment, perquè la meva mare parlava sola i parlava
en els seus sants. En aquest cas era Sant Benito que li trobava les coses i quan no se les trobava s'enfadava molt. Segons en quina cultura, això pot ser considerat absolutament normal, i segons en quina cultura, podria no ser normal. La meva mare era absolutament normal. Perquè tots o quasi tots tenim o hem tingut símptomes de malestar psicològic. Vosaltres no teniu símptomes? Heu tingut símptomes? No me lo digueu perquè estic segura de que sí. Però quants símptomes heu tingut? Compliu criteris per ser etiquetats de trastorn segons el DSM? Teniu 4, 5, 6? Tindríeu símptomes si, com a la meva amiga, el banc l'està amenaçant deixar-la sense casa? I quants símptomes tindríeu? I això voldria dir que esteu malalts, si teniu símptomes perquè us amenacen del banc? I què fem quan arriben aquests casos a la nostra consulta? Infradiagnostiquem o sobrediagnostiquem? Infratractem o sobretractem? No poso en dubte que hi hagi algun cas d'infradiagnòstic, però jo crec que aquest no és el nostre problema fonamental per molt que ens l'han estat repetint i repetint. El nostre problema fonamental per freqüència, per magnitud i per importància, per mi, és el sobrediagnòstic i el sobretractament que fem dels problemes emocionals del dia a dia. Si revisem en aquesta visió la depressió, per posar-la com a exemple, aparentment, i segons ens diuen, la depressió està infradiagnosticada en atenció primària. Però aquesta afirmació es basa en estudis transversals i de molt curt recorregut de seguiment. Quan els estudis es fan en seguiments a llarg termini o estudis naturalistes més propers a la pràctica clínica, els resultats són uns altres i ens diuen que els casos greus acaben emergint sempre, que la majoria acaben remetent sense cap intervenció sanitària perquè es tracta de casos lleus o moderats, casos on el tractament farmacològic és igual que el placebo. I no s'aprecien diferències a un any entre tractats i no tractats. Per lo que, en tot cas, si infradiagnostiquem, com que no tindria tantíssima importància per als nostres pacients. Per tant, l'evidència genera dudes més que raonables sobre si és veritat que infradiagnostiquem i sobretot que si infradiagnostiquem seria tan important per la salut dels pacients. Lo que sí és evident és que sobretractem. Això sí que és evident. Perquè si no, com explicar que l'estat espanyol és el primer consumidor mundial d'ignosedants? Com explicar que la meitat dels espanyols entre el 18 i 74 anys prenguin, no hagin pres ansiolítics, somnífers o antidepressius? Com explicar, encara que a Catalunya no s'avisa aquest augment, però sí a l'estat espanyol, el consum d'antidepressius hagi crescut un 200% des del 2000 fins al 2013? Com explicar que el 23% de la població de Catalunya consumeix psicofàrmacs? Com explicar que a Catalunya el 60% de les dones majors de 65 anys prenen psicofàrmacs, molts d'ells ignosedants, que sabeu que no deberien prendre? Perquè el paradigma bio ens ve molt bé a tots, també als pacients. Si estic trist i em diuen que és perquè el meu cos no fabrica bé la serotonina, ja tinc una explicació que m'assumeix de responsabilitats. Però què significa donar respostes mèdiques a problemes socials? Què significa medicalitzar el viure? Pensem junts. Transformar allò que és causa d'un problema social, moltes vegades d'una injustícia social, com ha estat i està encara, els desnonaments que s'han produït i s'estan produint durant tots aquests anys. Transformar-lo, dic, una injustícia social en un problema individual i, a més, en un problema mèdic, té profundes connotacions per la persona i també per la societat. La víctima, el nostre pacient, maltractat pels bancs, és transformada en malalta. La responsabilitat ja no és social, és d'ella que no ha fet bé les coses, que és massa feble. En comptes de reassignar el símptoma a la causa real, al maltractament bancari, a la precarietat laboral, li posem una etiqueta de trastorn i li donem un fàrmac.
clarament maleficient, perquè la victimitzem dos vegades i li impedim respondre adequadament a aquest maltractament, denunciant, ajuntar-se amb altres afectats, etc. El diagnòstic de malaltia invalida total o parcialment per prendre un paper actiu enfront de les injustícies i dels condicionants socials. Resumint, la pobresa, la crisi, l'atur, els desnonaments, etc., provoca molt patiment i molt especialment patiment psicològic. Això té un reflex en les nostres consultes, en les que cada vegada veiem més gent patint. No obstant, poques d'aquestes respostes emocionals provocades per la vida arriben a l'extrem de la línia i tenen una entitat de trastorn. Perquè, com ho diu Josep Moya, psiquiatre que molts coneixeu d'aquí de casa nostra, diu, perquè si el banc li fa una trucada telefònica i li diu que li condona el deute, els símptomes desapareixen. I això vol dir que no era un trastorn. Aquest patiment psicològic és difícil d'etiquetar en classificacions categorials. Medicalitzar aquestes respostes emocionals provocades per la vida no soluciona el problema i és maleficient. En aquest moment, i jo crec que també moltes de vosaltres que esteu aquí sou conscients, i ho deia també la Cristina Molina, són moltes les veus que proposen necessitats de canvi en l'abordatge actual del patiment emocional i que critiquen molt el model dominant. A la diapo estan citats autors crítics, alguns que jo he anat recollint, però hi ha moltíssims més. I s'emmarquen també en un moviment general de deixar de fer coses que estem fent en la clínica que no ajuden i que poden ser maleficients, no només en la patologia mental, sinó en general. I alguns d'aquests projectes estan marcats aquí, com per exemple, ja ho coneixeu, el projecte Essential, que planteja deixar de fer coses, moltes de les quals fan referència al patiment mental i a la patologia mental. I jo us he situat aquí el projecte Essential i també aquest últim, que em sembla molt interessant, que ha estat desenvolupada per l'Hospital de Sant Pau, que es diu Diana Salut. Aquí, si entreu a la pàgina, que és molt interessant, trobeu tots els moviments que estan abogant a nivell mundial per deixar de fer i per canviar el paradigma. Bé, no vull parlar dels trastorns mentals greus, als extrems de la línia que us hem dit de les classificacions categorials, perquè això correspon als nostres companys de servei mental. Tot i que, si esteu interessats en seguir-los, de veritat que estan sortint coses precioses, també de canvis. Us animo a entrar en una cosa que es diu diàlogo abierto i veure els vídeos. És una preciositat de com abordar els trastorns mentals greus amb un altre paradigma. Però ja diàlogo abierto, los escuchadores de voces, primera vocal, la revolució delirante, un munt d'iniciatives per canviar les coses, també en el terreny del trastorn mental greu. De tota manera, no vull entrar aquí perquè no és l'objectiu d'aquesta conferència. El que sí vull és que pensem i reflexionem sobre què estem fent en els símptomes emocionals que arriben a les nostres consultes. Per què continuem actuant sobre un paradigma biomèdic no evidenciat i no ho fent sobre un paradigma psicosocial si demostrat? Encara que jo sé que molts de vosaltres esteu ja treballant en aquest paradigma més psicosocial. Tots ho hem fet i ho continuarem fent, però cal una reflexió crítica. Tots hem donat i continuem donant fàrmacs, però cal una reflexió crítica. Com diu Juan Simón, autor d'un blog que molt coneixeu que es diu Salut, Dinero y Atención Primaria, tots hem tingut la nostra etapa biologista i defensora del DSM, tots, jo, coses que he escrit, ara les llegeixo i dic, carai. Però hem crescut, hem reflexionat, hem evolucionat i ho hem fet perquè hem comprovat la inutilitat d'aquest enfocament en la nostra pràctica i perquè ens hem qüestionat el significat de medicalitzar les respostes emocionals a les dificultats de la vida.
Estem, per tant, obligats a plantejar-nos de nou els riscos de les nostres intervencions i a buscar noves intervencions, allunyades de fàrmacs i de recetes, sobre com la persona ha de viure o actuar, construïdes moltes vegades des de la nostra zona de confort econòmica i social. Quins canvis proposem? En què consisteixen aquests canvis? Ja hem anat insinuant algun dels canvis. No em dona temps a desenvolupar tots, però només diré algun dels eixos. Aquí podeu trobar, diguem-ne, més en profunditat els canvis que proposem. Donaré els titulars. No hi ha malalties, sinó persones, en la seva construcció i la seva subjectivitat, que venen determinades i es donen en un context concret i propi. Cada persona reacciona de forma diferent als avatars de la vida i el comptatge de símptomes no ens serveix per saber si està en trastorn o no. Qüestionem, doncs, el valor de les etiquetes diagnòstiques i de les classificacions dicotòmiques i categorials. Busquem trobar un diàleg en el pacient i les famílies que no estigui basat en el fàrmac. Ens posicionem per un model narratiu basat en la vivència i comprensió del símptoma específic contextual de cada persona i ens posicionem per classificacions dimensionals. Un model més basat en el concepte ampli de tenir cura i d'acompanyar que de curar. Ens posicionem per un model salutogènic, centrat en buscar i potenciar els aspectes positius i sans de les persones i de les comunitats, en comptes d'estar centrats en els aspectes negatius i malalts. Tot i que hem de continuar fent atenció individual, la podem fer des de la consulta mirant per la finestra, mirant en fora. Què li passa a aquesta persona fora? Quins recursos personals i socials té? Què pot fer? Què vol fer? I aquí entraria tot el que molt de vosaltres esteu fent com la intervenció comunitària, la prescripció social i que després ens presentareu. Jo crec que aquest paradigma, aquest canvi paradigmàtic que estem plantejant, d'alguna manera ja l'esteu fent. Però cal que siguem conscients de que l'estem fent. Siguem conscients de que és un paradigma que s'enfronta al que hem estat fent durant molts anys. Ja, sí, ens deien l'altre dia els residents en el taller. Això que dieu és molt bonic, però com ho he de fer jo com professional? Què he de fer jo com professional per fer aquest canvi? No tinc eines, és el primer que es planteja. No tinc eines. Diu Kerry Gibson, la utilización de antidepresivos debería ser una excepción en las consultas médicas de atención primaria. Y postilla Alberto Ortiz, no le des antidepresivos, tú eres el antidepresivo. Y así es, las nuestras eines para atender a las personas y más en síntomas emocional son nosotras mateixos. Perquè som un instrument sanador i acompanyador molt potent. És el que Valil deia la droga doctor. I quan dic doctor, dic professional, dic infermeria, dic treballadora social. Però per aquesta droga sigui terapèutica hem de tenir les eines bàsiques a punt, perquè aquesta droga pot no ser terapèutica, fins i tot pot ser maleficient. I quines són aquestes eines? Pues aquestes eines són l'escolta, l'acompanyament, la comprensió, les eines bàsiques. Després poden venir altres, però les bàsiques són aquestes. Perquè és a través d'aquestes que es construirà el vincle terapèutic i la confiança. I perquè hem de tenir clar que sense vincle terapèutic no hi ha acció terapèutica. Aquestes eines estan connectades amb l'essència del treball d'atenció primària, que és la centralitat del pacient i les habilitats comunicacionals. Com es deia, altres eines més innovadores, com la medicina narrativa, la indicació de no tractament, la prescripció social, les intervencions grupals, no són res si no s'emmarquen en les bàsiques, que sóc jo, la meva actitud i els meus instruments relacionals. Per això ens hem de preguntar,
jo sóc un instrument, el professional com a instrument, però realment lo tinc ben afinat, aquesta persona que està afinant l'instrument? No tots els professionals tenen o tenim l'instrument ben afinat. No és senzill, no és senzill. Hem de veure, primer, qual és l'instrument que s'adapta millor a mi? Quin instrument vull ser jo? Vull ser una guitarra? Vull ser un piano? Quin és el que s'adapta millor a mi? I també l'he de tenir afinat, ben afinat, en l'instrument que em porten els altres, que em porta el pacient, que em porta la família i que em porten les seves comunitats. Les maneres d'afinar el nostre instrument són variades i individuals. Alguns necessitaran formació en tècniques comunicacionals i d'entrevista, altres en termes més, tècniques més dinàmiques, altres més conductuals, altres necessitaran fer mindfulness. Cadascú de nosaltres ha de saber què és el millor que s'adapta a nosaltres per afavorir les nostres capacitats relacionals. Sergio Minué, també conegut per molts de vosaltres, que té també un blog que es diu Gerente del Mediado, que us recomano, les anomena les tecnologies d'atenció primària. Diu Minué, tendemos a confundir tecnología con aparataje, cuyo brillo deslumbra políticos y ciudadanos. La tecnología que se emplea en atención primaria, la auténticamente útil, la más resolutiva, no depende de ningún aparato de última generación. Depende de ti, del profesional, y de algo sencillo y barato llamado tiempo y conocimiento acumulado del paciente a lo largo del tiempo. No os deixeu, com fa la població, enlluernar per tècniques i aparatatges. Si implementar noves tècniques, Doppler, càmera mediàtrica, ecografies, etc., significa abandonar les tècniques bàsiques de primària, que són les habilitats relacionals, la relació professional-pacient i la longitudinalitat, crec sincerament que teniu el deure de dir no. Ens calen professionals d'atenció primària que recuperin i tornin a fer valdre el seu instrument en les eines que les són bàsiques, però també en el poder simbòlic que ens ha otorgat la societat. Calen professionals d'atenció primària, especialistes en persones que no pensin que no han fet res quan han escoltat, han compadit, han compartit i han estimat. Calen professionals capaços d'intervenir i acollir el patiment emocional sense medicalitzar. I per acabar, vull llegir-vos dues petites i meravelloses històries. La primera es diu Maria i està treta de Diaris de Trinxera. Només entra a la consulta, la Maria es posa a plorar. No ha dit res, només plora. Plora sense aturador, plora sorollosament, plora remullant la taula, la seva camisa, les seves sabates, plora de veritat, sense consol. Jo me la miro, no dic res. La tanso un mocador de paper darrere un altre i ella es moca sorollosament. Em sap greu, però és que no puc. Quina vergonya. No dic res. Faig un gest en les mans volent expressar que no hi fa res, que segueixi. Torna a plorar. Prova de parlar, no ho aconsegueix. Plora i plora. Deixo reposar la meva mà sobre el seu avantbraç. No ens movem en una estona. A poc, els seus plors es fan més lents, més silenciosos. De tant en tant, sospira. Es torna a mocar. Un altre mocador. Tot d'una, amiren els seus ulls clars i les conjuntives vermelles, fa un somriure tímid i diu: gràcies. Que bé poder-ne parlar amb algú. S'aixeca i se'n va. Ens quedem jo amb l'ànima incerta i el terra ple de mocadors de paper mullats. M'emociono cada vegada que la llegeixo. Aquesta professional que de ben segur coneixia la Maria tenia l'instrument molt bé afinat. És capaç de tolerar el seu plor sense actuar, en silenci, només manifestant el seu acolliment, el seu acompanyament i la seva empatia, sense actuar, sense donar receptes, perquè la recepta, l'antidepressiu, ha estat ella mateixa.
La segona és un escrit d'una metgessa jove que es diu Sara Llebre Delgado, R2 de Medicina Familiar i Comunitària de Gijón, i es diu El pH d'una làgrima. I la porto per dues coses, una perquè és preciosa i una altra perquè és d'una metgessa jove i el futur de la nostra salut està en les seves mans i quan lo llegeixo penso que estaré en bones mans. Por favor, no puedo más, y empezó a llorar. Y ahí estaba yo, en mi primera guardia, con la realidad palpitando descorazonada. Unos ojos con más daños que años me miraban pidiéndome ayuda. Estaba desarmada. Intenté recordar algo de lo que me había memorizado en la carrera. Busqué en mi cabeza algún esquema, alguna clase magistral. Y lo único que recordé haber aprendido del sufrimiento fue cuál era el pH de una lágrima. Me sentía indefensa y estafada, como si todos estos años hubiera estado trenzando una onda infinita y me hubieran dado una patada en el trasero para salir al ring donde me esperaba Goliat y no tenía piedras. Me enseñaron la escala Eva del dolor, pero nadie me dijo cómo consolar el dolor de perder a Eva. Sé dar puntos simples, colchoneros, poner grapas, apósitos, vendas, ni idea de cómo restañar las heridas que no sangran. Munchausen, Raynaud, Gilbert, puedo decir muchos nombres de síndromes raros, pero se me atascan las frases que empiezan por lo mejor es que no sufra. No va a recuperarse. Lo siento. 1 miligramo por kilo de peso, 500 miligramos cada 12 horas, pero ¿cuánto pesa la culpa? Se olvidaron de decirme lo importante, que a veces una sonrisa es analgésica y que el efecto es dosis dependiente y no tiene techo. Que una mano en el hombro es el mejor antihistamínico contra la duda y llamar a la gente por su nombre es la benzodiazepina de inicio más corto y semivida más larga. Al menos, si el camino es duro, la buena noticia es que estará llena de piedras. Gràcies a aquestes dues professionals i gràcies de nou a totes vosaltres per al desenvolupament de la vostra feina d'artesans de persones. Continueu, si us plau, posant la vostra saviesa, creativitat i humanitat en cada una de les vostres peces d'artesania i no us deixeu portar pel mercat de la salut que demana avui més que mai peces en sèrie. Gràcies. Gracias.